Ressenyes de resistència, històries de dones migrades a Barcelona. És una iniciativa de la revista Yemaya, Marta Ormaechea, Anna Enrec, Marta, sociòloga cultural, Anna, periodista, les dues cofundadores d'aquesta revista Yemaya. Molt bona tarda, moltíssimes gràcies per ser amb nosaltres. Hola, bona tarda. Estem supercontentes d'estar aquí, sí que moltes gràcies per haver-nos donat aquest espai i haver-nos convidat a explicar-vos una mica aquesta expo, però també tot el que fem i sobretot les històries d'aquestes dones, no? Pues jo crec que la primera pregunta, Dani, és què és i què vol fer la revista Yemaya i les dones que hi ha allà treballen, l'equip que treballa. Doncs Yemaya Revista és un projecte periodístic, ara mateix som 6 persones a l'equip treballant darrere d'aquest projecte. Llavors treballem principalment 2 grans eixos, que un és la mobilitat humana, és a dir, les migracions, i les vulneracions de drets humans, sempre des de la perspectiva de gènere. De fet, Yemaya va néixer una mica al veure aquesta manca, no?, que estava als mitjans de comunicació, les grans entitats, de veure què és el que passava amb les dones que migren i les vulneracions de drets humans que pateixen, i sobretot amb la multiplicitat de violències que poden rebre pel simple fet de ser dones, no? Llavors treballem com en 2 vessants. Una és la vessant més periodística, llavors doncs, fem reportatges, entrevistes i també material audiovisual, des de càpsules o documentals. I després també treballem més tema de sensibilització, per exemple, amb aquesta exposició. Intentem fer-ho sempre des de la mà, no només de nosaltres explicant les seves històries, sinó juntament amb elles. Per exemple, abans estàvem comentant que un dels projectes que tenim ara és a Grècia i vam anar allà unes setmanes a poder treballar amb dones d'un camp de refugiats a veure com elles es veien representades i com volia que se les representés, no? Perquè moltes vegades es diu que les dones són un col·lectiu, entre cometes, vulnerable, i no és que siguin vulnerables, sinó que se les vulnerabilitza. Llavors és una mica, bueno, des d'on volem treballar i des d'on plantegem l'exposició. I a més, una exposició i una feina que feu que vol defugir d'alguna manera d'aquesta immediatesa que ve dictada pels grans mitjans i plataformes de comunicació, no? És a dir, tenir una vocació de foc lent, no?, de cuinar bé els processos i de no estar permanentment subjectes a una actualitat que a vegades devora la mateixa actualitat, no? I acaba entrant en una lògica, diguem, fagocèntrica que no funciona. Com feu aquests processos d'informació, de recollida de dades i de visibilització d'aquestes problemàtiques que d'alguna manera esteu treballant? Totalment. I per respondre a la pregunta com es fa això, no? Com es fa periodisme lent, jo crec que és una mica la necessitat del que deia l'Anna, no? És a dir, una de les nostres vies de treball és intentar donar veu a aquestes dones i que siguin elles, no?, les que estiguin explicant la seva història, anar a preguntar vosaltres què voleu explicar, què és el que, com creieu que hauríeu d'estar sortint als mitjans, no? I per fer això t'has d'adaptar a cada situació, no? No sé, un bon exemple és que avui haguéssim volgut comptar amb la presència d'una de les dones que ha inspirat aquesta expo i aquesta persona no ha pogut venir. Bueno, vam entrevistar 5 persones, això en parlarem després, però una d'elles acaba de parir, l'altra ha sigut desnonada, és a dir, són realitats molt complexes i per poder fer això doncs ens hem d'anar adaptant, no?, al que és possible i viable amb les realitats amb les que estem treballant. Que si la conciliació de normal no és fàcil, doncs en els seus casos és especialment complicada pel conjunt, diguem, de dificultats que travessen. Una de les coses que esteu dient que em sembla més suggerents, no?, i que també entronca amb moltes de les coses que hem parlat de cultura paral·lela, és aquesta vocació gairebé com de periodisme comunitari, no? És a dir, no esteu només anant allà a explicar allò que veieu, sinó que voleu cedir la veu, no?, perquè les pròpies dones, en aquest cas, puguin representar la seva identitat cultural, puguin explicar quins són aquells elements que les representen i quines són aquelles dificultats que dificulten la seva acció cultural, no? Com plantegeu aquesta dinàmica? Esteu d'acord amb aquesta idea d'un periodisme comunitari, que m'acabo de treure de la mànica escoltant-vos, però que em sembla molt suggerent, perquè normalment el periodisme té una certa distància amb els fets i ho explica allò que veu, no?, fins i tot el periodisme militant. El que esteu plantejant ara mateix vosaltres va una miqueta més enllà, no? És a dir, que s'expliquin elles mateixes, que participin de la seva pròpia dinàmica. És una cosa que hem parlat amb la xarxa de ràdios comunitàries, amb la Veïnal, que és un altre projecte de producció comunicativa comunitària.
em ressona, no?, que la vostra revista també va, que el vostre projecte també va en aquest sentit. Sí, jo crec que una de les coses que ara cada vegada es diu més, però no és tant donar-los veu, perquè elles ja en tenen de veu, sinó voler-la escoltar i no d'anar-hi un dia, sinó d'intentar crear una mica de vincle i xarxa també amb elles, no? Que normalment ja viuen com elles mateixes amb la seva pròpia comunitat, però que no poden fer xarxa més enllà d'això i que viuen amb cert aïllament. I llavors, doncs, poder fer el periodisme des d'aquí, no? Des de la base i des d'elles mateixes. I no anar un dia a entrevistar-les, fer-los fotos i marxar, sinó de veure que elles s'hi senten representades, se senten còmodes i bueno, és tot un procediment a foc lent que requereix temps, molt de temps. És que és un procés, no? És a dir, no voleu crear un producte, ni una exposició, ni un article, sinó crear una relació en aquest sentit, no? I una certa reciprocitat, no?, en la configuració d'aquesta dinàmica. Totalment, és això, i en aquest sentit, per això també ens agrada generar coses com el que va passar l'altre dia a la inauguració amb l'Anna Cani, no? Que poder també, i crec que això vincula també amb la desvictimització, no?, de tot això, és a dir, el que fem al final és intentar humanitzar totes aquestes històries a través de l'estar donant, estar intentant anar a buscar les històries de veritat, anar a preguntar, i humanitzant-les també les desvictimitzem i el que va passar l'altre dia a la inauguració va ser molt celebratori també, no?, d'una manera, i estem parlant d'un drama, però també visibilitzem que es pot fer música també i visibilitzem la complexitat, no?, que té aquesta realitat. Bueno, potser es pot fer música, no? Segurament s'ha de fer música per poder abordar aquest drama, no? Fixeu-vos que heu utilitzat molt la paraula visibilitzar, i també a l'exposició vosaltres parlàveu d'escoltar la veu, no?, d'aquestes dones. I és veritat, Dani, que tot hi ha qui guanya, en el pitjor sentit de la paraula, no?, i que és veritat que la gent que ens arriba, sobretot de la zona de l'Àfrica subsahariana, ho té molt fotut quan ve a viure aquí entre nosaltres, però sovint les imatges, les veus que més escoltem són les d'ells, per diferents raons, per qüestions que poden tenir a veure amb la seva manera de guanyar-se la vida, qüestions policials, etc. Però elles no són tan presents. I de vegades, quan les veiem, jo no sé si no anem una mica més enllà d'aquella imatge una mica colorista de la dona que està a la Barceloneta i que ens ofereix, per exemple, fer-nos unes trenes. No sé si ens acabem de posar una miqueta amb el que deu ser aquesta dona, el que deu ser per ella haver arribat a un territori com ara el nostre, on deuen viure, de quina manera, quines són les seves esperances, quines són les seves expectatives? Jo crec que en general no tenim tampoc col·lectivament com a societat el costum de preguntar-nos aquestes coses i en part per això fem el que fem, no? Perquè tenim ganes de crear aquesta connexió. I una mica el que comentaves de que les veiem i que potser les veiem a la Barceloneta fent trenes i que no penses més enllà de què hi pot haver, quina història hi pot haver darrere d'aquestes dones, doncs justament dues de les protagonistes de l'exposició són dues dones que treballen a la Barceloneta fent trenes. Però clar, llavors vam estar 2 dies allà amb elles mentre estaven treballant, no?, fent les trenes, i mentre ens anaven explicant les seves històries. I, per exemple, una d'elles el que ens explicava és que ella va arribar aquí per reagrupació familiar, perquè el seu marit ja estava vivint i treballant aquí a Barcelona, i que porta un any aquí i que no hi ha manera, per exemple, de que trobin un pis de lloguer pels dos, que ells estan vivint en una habitació en un pis amb altres persones senegaleses, però que ja no pel preu del lloguer, sinó perquè realment és a demanar per anar a veure qualsevol pis o demanar quin preu demanen o el que sigui, i diu, ja només per ser negres és que no ens volen ensenyar cap pis de lloguer, no? I clar, i estem allà amb elles, la típica imatge que veus, elles treballant fent trenes, però totes les històries que hi ha darrere són fortes. A l'exposició s'incorporen algunes declaracions que ajuden a il·lustrar una mica d'això que esteu explicant, no? I deia la Aua, que és una de les participants a l'exposició, les agències immobiliàries no ens lloguen cases, si ets blanc és més fàcil, però si ets africà
punts suspensius, també et demanen més diners per avançat que les persones blanques. No? El conjunt de simetries i desigualtats que hi ha darrere d'aquestes persones que ofereixen a fer trenes o d'altres treballs informals, evidentment infrarremunerats i radicalment precaris, és brutal, no? Perquè no és només que tinguin dificultats per generar ingressos en un espai diguem, laboral, és que després les dificultats per accedir a la sanitat, a una vivenda, als drets més bàsics que pràcticament ni ens plantegem perquè els donem per fets, no es poden donar per fets amb moltes d'aquestes dones que venen aquí, no? No, en cap cas, i a més l'estructura per la qual existeixen aquestes vulneracions de drets són complexes, és a dir, nosaltres podem pensar en la llei d'estrangeria, de la qual també parlem en l'exposició, no? Que genera molta precarietat laboral en el cas en general de les persones que arriben sense papers, perquè t'obliga, no?, a passar 3 anys empadronat al territori però sense permís de feina, és la gran contradicció, i d'això també en parlem, però després hi ha coses com aquestes que estàvem parlant de l'habitatge, no? Que de fet, jo recordo quan estàvem entrevistant a la dona que ens explicava aquesta situació amb els lloguers, que és l'Aua, no? Jo al principi, estàvem parlant d'aquesta dificultat de trobar casa i jo volia entendre per què, no? I que és massa car, i al final em va dir no, és que no ens ensenyen, o sigui, llavors ja no és una qüestió, és estructural i està també és un sistema de racisme, no? Que no només és legal, sinó també les immobiliàries, la societat civil, és tot un sistema. És que si el sistema és profundament injust en termes d'accés a l'habitatge amb qualsevol ciutadà, amb algú que té menys drets, és que és profundament violent, no? Podríem entrar directament en uns altres apel·latius. Aquests dies, per exemple, que s'està parlant molt d'aquest traspàs de competències a la Generalitat en matèria d'immigració, escoltàvem l'altre dia precisament un professor, em sembla que era un sociòleg precisament de la universitat, que deia bé, aquí el tema del racisme sempre serà utilitzat per als polítics, sempre mentre i quan no es creguin lleis de base que tractin des de les arrels les temàtiques que tenen a veure amb la immigració, és a dir, perquè un senyor ha de deixar la seva casa, com i de quina manera hem d'actuar quan arriba aquí al nostre país. Vull dir, el que no podem posar és el crit al cel o fer lleis per expulsar persones quan no ens hem preocupat ni tan sols dels refrans. Però és que sembla mentida, no? Posin els peus. Però és que a més estem renunciant a part de la nostra identitat com a país, no? És a dir, molts de nosaltres venim de famílies migrants que crec que molt lluny d'aquestes condicions o relativament lluny d'aquestes condicions que estem explicant ara mateix, hi havia coses que sí que ja estableixen molts paral·lelismes, com per exemple, quan la meva família va venir d'Extremadura a Cornellà, que abans parlem la setmana passada parlàvem de Cornellà i de la banda de Tapera del Río, van estar durant uns anys compartint habitatge entre dues famílies perquè no es podien permetre un pis. Per tant, aquesta realitat no ens és tan llunyana, no? I sembla mentida que moltes vegades jo crec que per una qüestió racista directament que està imbrincada a la nostra societat no mirem aquestes asimetries i aquesta barbaritat, no? No va amb nosaltres, no? I fins i tot es tendeix a criminalitzar, com ha fet fa pocs dies un polític vinculant migració amb delinqüència, no? El qual a aquestes alçades és poc més que denunciable. Però dona vots, estimat, dona vots, això és... Lamentablement. I perquè no sigui així ens hem de conèixer una mica més, i per conèixer-nos una mica més doncs serveixen, per exemple, exposicions com la que ens presenten la Marta Ormaechea, l'Anna Enrech i l'equip de la revista Yemaya. Aquí tenim l'exposició al Centre Cultural Albareda, es pot veure fins a l'1 de febrer, però vosaltres teniu feina per endavant, estimades. Quins són a què esteu treballant en aquests moments? Bueno, una de les coses en les que estem treballant és fer més gran aquesta expo, no? Aquesta expo només és un trosset petit d'un projecte més gran, que es diu Totes les rutes, que va néixer a l'estiu del 2021, de fet, o sigui, ja fa un temps, quan estaven sent molt mediàtiques les arribades a Canàries, no? Des de l'Àfrica Occidental, i vam voler, en aquella època, encara només érem dues, érem molt més petites del que som ara, però bé, dues companyes van viatjar a Canàries per documentar aquesta ruta amb visió de gènere i des del punt de vista de les dones, diguem. I van estar a Canàries i també a Senegal, i d'aquí va néixer una mica aquest projecte de traçar
aquesta ruta sencera. I aquest trosset que veureu aquí al Centre Cultural Albareda a l'exposició Ressenyes de Resistència és el trosset que correspon a l'arribada. És a dir, què passa quan un cop han passat per tota aquesta ruta arriben a Barcelona i com viuen, no? La integració, la inclusió o no en aquesta societat. La feina que tenim per fer és... l'Anna va anar a Guinea a documentar el punt de partida. Sí, doncs això, dins d'aquest gran projecte que es diu Totes les rutes, doncs això, vam estar a Senegal com a punt de partida, a Canàries com a punt de trànsit, també després vam estar a Guinea com a punt de partida, i la intenció és poder anar al Marroc o Mauritània com a un altre país de trànsit, no?, per poder acabar de traçar més com rutes migratòries que transiten moltes dones fins a arribar a Barcelona, voltants, i si ho poguéssim fer una miqueta més anar a altres llocs de Catalunya, doncs també benvingut. I això, al final, la idea és que acabi sent un fotollibre que expliqui una mica totes aquestes rutes i les històries de totes les dones que hem pogut anar coneixent i entrevistant. Doncs Marta, Anna, moltíssimes gràcies per la feina, moltes gràcies per l'exposició. Si ens esteu escoltant, aneu a la xarxa, a la web de la revista Yemaya, perquè allà trobareu tota aquesta feinada que fan aquest col·lectiu i també, evidentment, descobrireu moltes històries.